No destrueixes una marca quan canvies la tecnologia. La destrueixes quan substitueixes el criteri humà. En el cas d'avui, Duolingo va construir durant anys una cosa molt concreta. No només una app, un sistema d'aprenentatge amb identitat. Contingut creat per persones, estructura pedagògica, criteri educatiu. I després va arribar el moviment. Intel·ligència artificial, automatització, escalabilitat, eficiència. I una decisió clau, reduir el paper de qui feia el producte útil. Traductors, creadors de lliçons, educadors, tots ells substituïts per sistemes que poden generar contingut més ràpid. I aquí entra l'error, perquè és on passa el que és més interessant. I és que no és pas un error tecnològic, és un error de lectura del producte, perquè Duolingo no ven només contingut, ven criteri. Mentre que quan substitueixes el criteri per volum, el que obtens és més contingut, però menys valor. Les lliçons es tornen repetitives, el sistema es torna previsible, l'experiència és buida i ja no sembla aprenentatge, sembla producció. I aquí entra el punt crític. Els usuaris ho han notat. Potser no saben explicar-ho bé, però ho perceben, perquè el valor no era la quantitat de lliçons, era la qualitat del disseny pedagògic. La clau de tot plegat és que no pots optimitzar a mi a un producte quan el valor depèn de l'expertesa humana. Pots escalar-lo, pots ajudar a millorar-lo, però també pots buidar-lo. En tot cas, podem dir que no és que la intel·ligència artificial falli, és que no tot és substituïble. I quan elimines les persones que donaven sentit al producte continua existint, però deixa de tenir sentit.